L'Ajuntament de Palma ha ordenat excloure el panga dels menús de les 11 escoletes municipals. Una mesura preventiva, apunta en desacord, que arriba després que la Federació d'Associacions de Pares i Mares hagi demanat la retirada d'aquest peix blanc dels menjadors escolars. Des de la Conselleria de Salut apunten, en canvi, que no hi ha cap alerta sanitària ni cap recomanació que indiqui que el consum del panga sigui perjudicial per a la salut. Espanya és el país de la Unió Europea que més panga importa, segons un informe de la FAO. No tenim cap evidència de que sigui perjudicial per la salut o que sigui poc segur. No han rebut cap notificació ni del Ministeri ni de la xarxa d'alertes de seguretat alimentària. Per tant, en principi, no fem cap recomanació al respecte.